Hola, em dic Carlos, sóc d'Espanya, de la part de Barcelona, I parlo espanyol I català. Vaig començar a parlar català des que tenia 2 anys, quan vaig aprendre a parlar, I al meu col·le pues, parlem català I castellà. Ens ensenyen classes de català I de castellà. A mi m'agrada el català, també m'agrada el castellà I sóc de Barcelona. Vaig vindre aquí a aquest col·le quan estava allà 5 I de moment segueixo parlant català, castellà I anglès. Moltes gràcies.